Doncs ja ho veuen, quin cap de setmana el proper, en dies 13, 14 i 15 del món del trial que viurem a Ripoll i a la comarca, i nosaltres que ens anem de festa major perquè ens toca, som al setembre, inici d'aquest setembre i inici també de festa major de Sant Joan de les Abadeses, avui amb la bona companyia de la Maria Rosa Freixaner, regidora de Cultura, i l'Albert a veure si no ho diré bé, Ramoneda. Ramoneda, mira que és fàcil, Ramoneda, no sabeu el que he escrit, Ramoneda, que és el regidor de festes i esports. Gràcies a tots dos per acompanyar-nos. A punt de festa major o no? Ben a punt, com sempre, no? Com es gesta la festa major d'aquest 2024 a Sant Joan? Molt bé, no? Jo diria, si vols, Rosa, que començo. És una festa a la que ja venim acostumats i aquest any sí que ens toca molt més a prop, més a prop de l'estiu del que estem acostumats, no? El caure el primer diumenge de setembre, just el dia 1, fa que la festa major se'ns avanci uns dies i que, per tant, arribi aviat, no? I preparats com sempre. Exacte. Preparats com sempre, perquè, clar, a vegades sembla molt fàcil muntar una festa major, però no ho és. Gens. És molt complicat. Ens porta moltes hores. La Maria Rosa diu gens. Ens porta moltes hores, tot i que la festa major de Sant Joan sí que és cert que té tota una sèrie d'actes molt tradicionals i que es van repetint any rere any, però també el que es tracta és d'incloure actes nous per captar tot aquest ventall d'edats, que tothom s'ho passi bé. I aleshores és difícil compaginar-ho amb les entitats, des de l'Ajuntament, buscar els llocs, estar pendents del temps, tota una sèrie de coses complicades. Tots aquests ingredients que se sumen, però al final les festes sempre solen sortir bé i aquesta sortirà molt i molt bé. Vosaltres l'heu presentat com una festa més moderna que mai. Estava llegint el llibret i deia això, no? L'hem modernitzat. Bé, sí, sí que hem inclòs algunes noves activitats que ens han vingut via entitats o via la comissió de festes mateix, que ens va fer alguna proposta. I abans que res, crec que val la pena, la Rosa ja ha començat a fer-ho, però agrair que veieu que qui miri el programa veurà que és una festa major on no és l'Ajuntament que ho munta tot, sinó que intentes donar cabuda i suport a moltes entitats diferents, amb les dificultats que això comporta, que al final és sempre que has de quadrar activitats, gent, persones, i a més de tanta gent i d'aquesta envergadura, doncs sempre hi ha dificultats que sorgeixen, però en tot cas s'ha d'agrair molt a aquestes entitats que fan que la festa sigui viva i que facin que apareixin coses noves, com ara parlarem. És una sort. A més, amb una festa major llarga, perquè del 6 a l'11. Sí, aquest any sí, fins al dimecres. Bé, sempre, tradicionalment, sempre comença de divendres fins al dimarts. Passa que aquest any tenim afegit a l'11 de setembre, que ens acabem dimecres, i aleshores hem hagut d'allargar un pèl més el que seria la festa. Doncs, si us sembla, anem a parlar una mica del que trobarem aquest any. Dic una mica perquè no podrem anar en tots els actes i ara, això ho poden consultar a la web de l'Ajuntament, però tant la Maria Rosa com l'Albert ens explicaran una mica el que podrem trobar en aquesta festa major. Vam començar amb el monogràfic, Maria Rosa, que vam tenir la sort que ens vingués a acompanyar aquesta setmana en Ferran Miquel a explicar-nos què havia escrit d'aquest monogràfic parlant del turisme. Sí, sempre el dissabte abans de la festa major, del cap de setmana abans, sempre és tradicional fer la presentació del monogràfic, de l'esperat monogràfic, perquè aquest llibret que tothom col·lecciona i que ja al mes d'agost comença a demanar i aquest any de què anirà el monogràfic, qui el fa. Jo penso que ha estat molt bé aquesta revisió amb Ferran com a exregidor, com una persona molt implicada en el desenvolupament del turisme a Sant Joan, que pogués fer el monogràfic aquest any explicant tota aquesta història, la seva visió. Aquesta visió, que ens va vindre a explicar en primera persona, que els santjoanins guarden molt curiosament a casa seva, aquests monogràfics de festa major, una festa major que s'inicia divendres. Albert, què en destacaries de divendres? Divendres comencem la part més festiva amb l'Entrevoltes, no? L'Entrevoltes és una activitat organitzada per el jovent actiu santjoaní, una entitat doncs hi ha molts anys d'història al nostre municipi i que el que fa el jovent actiu Sant Joaní al final és organitzar diverses activitats durant l'any per poder reunir recursos econòmics que llavors, juntament amb l'ajuda de l'Ajuntament, poden muntar aquest concert de festa major que diguem que és l'esdeveniment, si no el més important, dels més importants de l'any per ell, que és l'Entrevoltes, que aquest any té un cartell molt extens,
on hi tindrem ginestar, hi tindrem crim, hi tindrem bloversions, hi tindrem la DJ Shakespeare per tancar i algun grup més, doncs que faran que aquest divendres comenci la festa major a tope. També comentar que tenen un sopar popular al que la gent s'hi pot inscriure, encara ara mateix encara hi és a temps, però que no vadin per poder ja ser durant el sopar abans d'aquest entrevoltes. També tindrem, a la mateixa hora que hi ha el sopar, ens coincideix amb el Teatre Centre que hi ha l'Òscar Andreu. Sí, exactament. El SAT organitza sempre, porta sempre un espectacle els divendres, i aleshores per la gent que busqui una activitat una mica més tranquil·la... Més tranquil·leta, més tranquil·la, doncs tenim això, i després també hi ha el Correfoc i el Correaigua. O sigui que hi ha un impàs entre una activitat tranquil·la i una activitat més moguda, com és l'entrevoltes. Corre foc per un cantó i què paga el foc? Doncs l'aigua, no? Corre aigua. S'ha fet sempre, això del corre aigua? No, des de fa, em sembla que un any o dos anys que es va començar, l'any passat ja hi era, em sembla que fa dos anys que va començar el tema del corre aigua. I amb acceptació, suposo. Sí, sí, aquestes coses sempre tenen molta acceptació. No, per això dic que suposo, perquè aquestes coses sempre tenen acceptació. Sempre tenen acceptació. Com va tenir molta acceptació i encara continua el dissabte, de bon dematí, 8:45, allò de dir, hem anat a dormir tard, sí, és igual, hem de participar del Panxos Fortos. Exacte, això és una activitat esportiva que jo crec que és boníssima, té molts anys d'història, i es tracta de les persones que els agradi la bicicleta i esmorzar bé, es poden anar a inscriure, l'únic requisit és que has de pesar 90 quilos o, si no arribes als 90, has de portar una motxilla. Llavors fan una sèrie d'adaptacions perquè tothom competeixi en igualtat de condicions i es fa una bicicletada de pes, que n'hi diuen. I tant pes. I és de pes de veritat. I que, clar, al final és una gincana, no? I us ho passareu molt i molt bé. 9 del matí, també matiners, aquesta trobada de gegants, eh? Sí, la plantada de gegants, sí, que fan la plantada i després fan el passant pels carrers de la vila per acabar ballant el que és la plaça Major. Aquest any també ens trobem amb aquest dinar popular, no sé si és tradició o no, però el dissabte, dinar popular, que organitzen els geganters i grallers de Sant Joan. Exacte. No sé si Rosa ho vols comentar. És el primer any, perquè sempre feien un esmorzar, normalment, però aleshores aquest any que s'ha tornat, jo crec que l'entitat o l'associació dels geganters i els grallers el que volen és donar una mica més d'empenta una altra vegada, i el tenir els gegants nous, que ja els tenim des de l'any passat, que treuen els vells i els nous, i les rèpliques, vaja. I aleshores, aquest any, per donar més impuls i perquè la gent s'animés més, han organitzat aquest dinar popular a la plaça. Albert, també tenen durant tot el dissabte al dematí molta activitat esportiva. Hi ha aquest regidor d'esports, moltíssima, eh? Com ja és tradicional, això, no? Els partits que munta la Badesenga durant la Festa Major, doncs, a part d'algun que també hi ha diumenge, tenim el dissabte ben ple de partits d'aquests de Festa Major. Anem a l'activitat musical, eh? Serra l'Era d'en Serralta, perdó, i a la plaça Comamala, a les 6 de la tarda de dissabte. Albert. Fira Músics, un altre esdeveniment que ja portem fent alguns anys, on es busca buscar uns grups que potser no són aquells més coneguts, però que moltes vegades són grups que acaben triomfant i acaben tinguent molt de ressò amb el temps. Doncs és una activitat que recomanem moltíssims, el Fira Músics, l'entrada és gratuïta, i són concerts que es van alternant des de l'Era d'en Serra Alta a la plaça Comamala, i que més per mig es poden trobar food trucks per degustar productes locals o altres tipus de menjar, diguem, i també anar escoltant aquesta música amb els concerts que es van intercalant entre els dos espais. Doncs una mica més tard arriba un dels actes, podrem dir, també institucionals de la Festa Major, perquè hi ha aquest passant de Festa Major, eh?, que ens ha de portar a la sardana. Sí, el passant, que es fa el passant, i després hi ha les sardanes a la plaça, i un cop finalitzades les sardanes hi ha les serenates que es fan al campanar del monestir. I segurament la gent està dient, i què hi haurà dissabte al vespre a Sant Joan? Doncs ara l'Albert ens ho explica, perquè hi ha un plat fort. Sí, enganxat amb el Fira Músics s'acabarà allò de les 12:01 de la matinada, hi haurà els concerts finals, que ja són un plat fort, però si encara hi ha ganes de més, doncs es pot anar al pavelló municipal, on hi tindrem el grup de Versión Impossible, amb David Moreno, que tots coneixem, van venir l'any passat el diumenge i van ser un autèntic èxit.
Així que doncs, la gent que vulgui, a la 1:30 podrà anar al pavelló municipal i escoltar doncs, les magnífiques versions que ens tenen acostumats a aquest grup i després doncs, DJ Limonetti per continuar amb aquesta nit del dissabte i posar fi a la nit del dissabte. Ens anem cap a diumenge. Vaig una mica de pressa perquè hi ha molts actes i clar, vull parlar una mica de tots. Aquí ens arriba, podríem dir, a les 10 del matí de diumenge, l'ofici solemne. No? Sí, exacte, hi torna a haver un passant i aleshores les parelles que ballen als pavordes, els gegants, les parelles i aleshores les autoritats i qui s'hi vulgui afegir es va fins a l'església amb aquest ofici solemne. Perquè en aquest ofici hi ha un moment en què les parelles fan uns passos del ball dels pavordes a dins i aleshores a la sortida hi torna a haver el passant fins a la plaça on bueno, hi ha les sardanes d'honor. Enguany dedicada a Jaume Soler i Serra i Pere Roca Plantalec. Ja ho saben que ho farà la Flama de Farners en aquesta ocasió. Anem a les 4 de la tarda per arribar a les 5, perquè és el punt àlgic de la Festa Major de Sant Joan. Què hi toca el diumenge? Al Vall dels Pavordes, òbviament, ens trobem per anar a recollir les pavordeses a casa seva. És tradicional que a cadascuna doncs, se li toqui la serenata. És gairebé una part tan important o tan bonica com és el propi Vall dels Pavordes. Uh-huh. No? El fet d'anar seguint casa per casa i escoltar la serenata que li dediquen a cadascuna de les pavordeses. Un cop les han recollit a totes, es va a la plaça i es fa el Vall dels Pavordes a la plaça. Tenim, com sempre, les 4 parelles preparades. Hi ha llista d'espera o no, sí. Maria Rosa? Sí, sí que hi ha llista d'espera. Aquest any, menys un ballador i una balladora, tots són nous. Sí, si vols els anomeno, perquè els tinc aquí, o si els vols anomenar a tu. No els pots anomenar. Sí, l'Albert Mercè, la Mireia Formatxer, en Marc Puig, la Laura Ramoneda, alguna cosa té a veure amb l'Albert, sí. En Miquel Alvarado, la Marina Pijuan, en Jordi Cortacans i l'Anna Surinyac seran els protagonistes d'aquest Vall dels Pavordes, que jo sempre els dic que no se'ls perdin, perquè és veritat que hem d'animar a la cultura tradicional, però la Maria Rosa m'ha fet pensar que és veritat que és tan bonic tota aquesta serenata que es fa recollint a les pavordeses, que val la pena apuntar-se amb ell per veure, com a mínim per viure una vegada. Això ja saben que es ballarà, com sempre, aquest Vall dels Pavordes, que ens portarà una audició de sardanes. Doble audició de sardanes el diumenge a la tarda. Que Sant Joan sí. Són importants, les sardanes. Sí, sí, sí. I a les 6 de la tarda ens arriba una cosa nova. Exacte, un altre element Sant Joanada. Festiu, Sant Joanada, és un nom que se li ha volgut posar. Aquest esdeveniment, el que també es vol mantenir una mica la sorpresa, perquè sí que hi ha una certa de coses que han preparat la comissió de festes i que pràcticament ja estan totes a punts i que convidem a tothom a venir, que el que han volgut fer és posar un títol molt bàsic i crec que em quedaré aquí per la gent que vulgui venir a descobrir-ho, no? Que és un tardeig, serà una tarda molt tarda on hi haurà música, ambient i sorpreses. Música, ambient i sorpreses. Què pot sortir malament, senyor? Res. A les 10 del vespre, a la cafeteria del Balmes, espectacle amb Te Improviso, amb entrada gratuïta. A la 1, al pavelló municipal, tornem a tindre aigua. En aquest cas, començarem amb rumba, eh? Exacte, uns també coneguts a la comarca, no? Uns artistes de la comarca, Agüita Consal, que començarem amb rumba aquesta nit de diumenge. I continuarem amb un DJ, DJ Caseta 1, que és un DJ que ens havien demanat certs també col·lectius del poble, i doncs, amb això faríem, completaríem la nit del diumenge. I els deia Sant Joan, les sardanes són importants, si no que li diguin el dilluns. Maria Rosa, dilluns hi ha sardanes, sardanes, sardanes. Exacte, el dilluns hi ha moltes sardanes. El dilluns es fan sempre sardanes amb diferents... Es fa com un recorregut per diferents indrets de la població i fins i tot des de fa 2 anys o 3 es van a tocar també un parell de sardanes davant de la Fundació Emma perquè els avis que estan ingressats en allà doncs, també puguin gaudir una mica d'aquesta festa major. I després hi ha un petit concert a Sant Pol, també de sardanes. Després de dinar hi ha el concert, òbviament, pels mongrins, i després també audició de sardanes. Hi ha audició de sardanes i també tenim una actuació especial a les 5 de la tarda a la Fundació Emma. Exacte. Amb les veus del Ter. Les veus del Ter, sí. 6:45, audició de sardanes, també una altra vegada, entre la Mugrins i la principal de Llobregat, entre un cantó i l'altre. Sí. I ens ha de portar també al Vall dels Pavordes a la nit, que si no l'han vist l'han de veure. Jo no sé si m'agrada més de dia o de nit. Vosaltres com a santjoanins?
És diferent, no? A mi m'agrada que hi siguin els dos, personalment, eh? Perquè al final veus com un ambient completament diferent, no? El de dissabte més de dia i més amb potser més volum de gent, i el de dilluns potser no tanta gent, però el fet de que sigui de nit també li dona una essència que crec que val la pena de veure, perquè tot i que el ball sigui el mateix, dona una atmosfera completament diferent. Mira, el diumenge sempre diu que és el dia que venen els forasters, els convidats, i aleshores el dilluns al vespre sempre és més per la gent del poble. Més del poble, eh? I aquella olor d'aigua de roses que se sent a tota la plaça. Anem a parlar de què el podreu fer el dilluns al vespre, perquè hi ha festa, eh, dilluns al vespre. Hi ha festa, i a més és una festa que jo crec que és molt marcada pels santjoanins, perquè sí que és veritat que vens de tots aquests dies, no? Però el dilluns sempre queda una mica d'energia perquè tenim la Diana Florejada i el Ball del Pijama, que és molt tradicional a Sant Joan i que encanta, no? Que com sempre vindran a Monte Carlo a fer la música, els mongrins abans per començar la festa, i la xaranga Van Damer per fer aquest Ball del Pijama i tot aquest recorregut pel poble que fem amb tots amb el pijama posat, per, diguem, fer quasi bé l'última recta de la Festa Major sense arribar a ser la final. Última, però sense ser la final, perquè el dimarts dia 10 comencem en sardanes. Sí, òbviament, també es van fent en diferents indrets de la vila. En aquest cas, a la plaça Major, la plaça de l'Abadia, Avinguda Comte Guifré, plaça de l'Escultor Pujol i carrer Ramon d'Urge i plaça Pompeu Fabra, eh? Sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí, van voltant. I a les dues, què hi ha més tradicional? Anar al Cubilar, a la Font del Cubilar, fer el dinar popular, la rossada popular al dinar del Cubilar, a la Font del Cubilar. Després hi haurà la baixada amb l'aigua, que aquest any no tenim restriccions, ho podem viure en veu alta, no? I potser plou i tot. Sí, hem de vigilar que no sigui per excés. Que no sigui per excés, no? Però que l'aigua està dient que dir, ep, no podem dir-ho, però hi haurà la baixada típica de la Font, però també per als més joves o no tan joves. Una festa holi, eh? Sí, i escuma. Sí, també festa de l'escuma. I aquesta bogeria amenitzada a partir de les 7 de la tarda. 9:45 de la nit, sembla clausura, però no ho és. Focs d'artifici. Focs d'artifici, com ja venim acostumats, és la forma de dia 10, aquesta part, diguem, de sempre de la Festa Major, no? Llavors sí que el dimecres tenim alguna coseta més, però diríem que aquí posaríem punt i final el que és la Festa Major típica, no? Sí. El dia 11, bàsicament, són els actes institucionals de l'11 de setembre, que és l'ofrena floral que es fa al claustre del monestir, i aleshores la tarda ja, perquè tothom jo crec que ja estarà una mica, sobretot el jovent, molt aplanat, el que sí que tenim és l'actuació d'un esbart dansaire, l'esbart de Sant Cugat. Doncs tot això és el que, a grans trets, el que podran trobar en aquesta Festa Major de Sant Joan, que ens comença aquest divendres, s'allarga fins dimecres de la setmana vinent. Avui hem tingut la sort que la Maria Rosa Freixanet i l'Albert Ramoneda, regidora de Cultura i regidora de Festes i Esports, ens acompanyessin per parlar una mica de tot el que hi ha en aquesta Festa Major, que és el preludi també d'una altra festa de Sant Joan, però d'això ja en parlarem un altre dia, perquè avui ja no tenim més temps. Albert, Maria Rosa, gràcies. Gràcies a vosaltres. Enhorabona per al programa. Jo vull saber què és al final una Sant Joanada. Pots venir. O sigui que ens haurem d'apuntar a participar-hi. Gràcies, de veritat, per estar amb nosaltres. Tanquem el programa, tornarem demà, com sempre, amb més qüestions que succeeixen i passen a la comarca del Ripollès. Fins demà, adéu-siau.